Bé, vist com aniran les eleccions el proper 14 de febrer, vam trobar necessari des de l'Ajuntament explicar molt bé a tots els membres de la mesa com anirà el procés electoral. No el procés, el que és intern, sinó tots els protocols que hem establert des de la Generalitat i des de l'Ajuntament interns perquè els nostres veïns puguin votar amb seguretat i perquè ells, els membres de la mesa, també estiguin tranquils i ho poguessin veure. Per això hem volgut recrear, a part d'una reunió explicativa de com anirà, recrear també com seria el dia de les eleccions, el recorregut marcat, i així també ens serviria per nosaltres per veure si hi havia alguna cosa que havíem d'ajustar. Sí, des de l'Ajuntament obrirem un canal de WhatsApp on es anirà comunicant el temps d'espera de votacions. Cada mitja hora sortirà un missatge dient el temps d'espera que queda per poder votar, si són 5 minuts, si són 10 minuts, i així farà que els veïns i veïnes puguin saber a l'hora aquella quanta estona hi ha de cua per poder votar. També hem ficat aquestes pantalles que heu pogut veure, que són les pantalles de metaquilat entre el que és el president i el votant, per així assegurar encara més i donar tranquil·litat als nostres presidents i als nostres membres de la mesa, els membres de la mesa. Vaig pensar que havia tingut molta mala sort, porto molt temps fent bondat a casa, anant protegit a la feina, seguint tots els protocols, i ara em veig obligat a venir aquí sense gaires ganes ni de perdre un dia ni d'exposar-me a un risc que jo he estat evitant durant tot aquest temps. Bueno, res, que m'havia tocat, no em preocupa, la veritat. Jo treballo al sector sanitari i estic acostumat a tots aquests protocols i bueno, si s'ha de fer, es fa i ja està, no passa res. A més, tot el que han explicat està molt ben pensat, que potser és una mica pesat o una mica més complicat per la gent que no està acostumada a moure's amb aquest material, però bueno, per mi no hay cap problema. Pues me puse muy nerviosa porque yo no estoy para estar en la mesa. Eso es lo primero. Porque a mí me han hecho una operación en la espalda y otra en las cervicales. Y llevo bastón y no tendría que estar aquí.